La vida a les administracions públiques sol ser força previsible. Un es passa el dia fent gestió, optimitzant els recursos, fent el que li toca, si més no. Però de tant en tant, apareix una idea. Una idea increïble. Una idea que ningú no t'ha demanat, però és allà, plantant cara. Quan això passa, hi ha qui decideix desenvolupar la seva creativitat i donar llum a aquestes idees, portar-les al món, fer-les realitat. Segurament, el camí per dur-ho a terme no serà fàcil. Hi haurà molts entrebancs, negatives i cares llargues. Segurament, fer realitat aquestes idees demanarà temps, molta passió i esforç. Però hi ha un moment, al final del camí, en què tot aquest esforç i aquesta passió donen els seus fruits. I el millor de tot és que hi ha algú que ho agraeix. Formem una administració de persones per a les persones. Una administració que dona llum i idees que fan la vida fàcil a la gent. Idees que neixen per ser de tots.